La veritat és que la passió pel mar neix des dels 6 anys i un bon dia jo decideixo que se m'ha quedat curt el que és fer el xàrter per al Mediterrani i vull arribar a un coneixement profund de la nàutica i un bon dia decideixo començar el grau. Vaig sobrepassar el grau i vaig iniciar la llicenciatura. Dani és un alumne que jo el tenia a primera fila fa uns quants anys ja. I el vaig conèixer, dic, escolta'm, prenia punts, estudiava, 5 minuts abans ja estava a classe i a més em va dir que navegava. Vols navegar? Diu, continuar navegant, ja ho crec que vull navegar. Doncs vine amb mi, navegarem un rato. Vaig començar a navegar a la Mercant i el 2018, embarcat amb els gasers, amb un gaser, és quan vaig patir l'accident. Jo quan pateixo aquest accident i perdo completament la vista, ja tinc clar que el que és les competències marineres les perdré. És a dir, jo ja no sóc oficial de la Marina Mercant legalment, però de coneixement això és el que jo m'he quedat. La UPC és un referent amb totes les seves facultats, també la facultat nàutica, jo sóc d'una altra, però crec que el reconeixement i l'històric que portem en aquest sentit és molt ressaltable. Els estudiants veuen que, normalment per amics o de vegades per articles, que gent d'aquesta facultat es dedica, entre altres coses, a treballar en grups de recerca i avui en dia els grups de recerca van la majoria encaminats amb el tema de la descarbonització, és un tema importantíssim, i amb les noves tecnologies en els vaixells, fins i tot dels vaixells autònoms. El fet de poder arribar al màxim coneixement era el meu objectiu i la meva ajuda ara a dia d'avui. Però sentia que jo tenia que anar a l'aigua i això és el que va portar a que gràcies als estudis, a que gràcies a gran professorat que tenim a la facultat, quan jo els hi vaig comentar que volia tornar a l'aigua, ningú va veure com algo estrany, perquè ells no veien una persona invident, sinó el que estaven veient eren les meves capacitats que al final cognitivament no ha quedat afectat en aquest accident. De fet, molts dels equips, Team New Zealand, Alinghi, tenen exestudiants, enginyers de la UPC, nàutics industrials i d'altres facultats, treballant dintre dels equips amb feines i responsabilitats molt diverses. És evident que d'aquí al 2050 veurem canvis, o veuran canvis molt importants, molt, tots amb noves tecnologies. I aquí és on fa falta, per un cantó, els enginyers i enginyeres que han de treballar amb aquests futurs canvis que hi haurà, però també és molt important la gent de mar. El Patí Català és una embarcació de vela lleugera, genuïna de Barcelona, única, perquè com podeu veure en les imatges no té timó, és a dir, és com si parléssim d'un cotxe sense volant. El ser de fusta i ser com està pensada transmet moltíssima informació. I una de les coses que em vaig donar compte al perdre la vista és que jo rebia informació d'unes altres maneres. I aquesta embarcació, a part de tenir aquestes adaptacions que són les físiques, incorpora tres dispositius electrònics que serveixen bàsicament per quan jo no tinc aquella capacitat de detectar o bé el sol o bé el vent, la direcció del vent sobretot, i alhora una mica també em marca el rumb a les boies. Des del 2016, Rio 2016, hem deixat de tenir la vela com un esport paralímpic. Doncs aquest és l'objectiu primordial, que és mostrar al món que la vela pot tornar a ser paralímpica. A uns possibles alumnes els diria que aprofitin l'oportunitat que tenen de poder estudiar, si estan en el cas a la Facultat de Nàutica o a l'UPC fent qualsevol de les carreres que abarquen, que ho aprofitin. Mai se sap l'aplicació a la que tu pots arribar amb aquests coneixements i sobretot que gaudeixin de la vida. I gaudir no vol dir sortir de festa i fer coses bojarrades. Gaudir vol dir estar en pau amb tu mateix. D'entrada que assumir
d'entrada que somigui, que aspiri, que pensi en gran. Una mica no hi ha límits. És el que crec que aquesta competició posa de manifest, com et deia abans, no? De dir, és possible quasi bé tot. I si a més tens una base sòlida, una formació que et permet, no? amb aquest rigor de pensament i aquesta profunditat, trencar aquests límits aparents, doncs jo crec que això és una gran inspiració pels estudiants i que vagin a veure els vaixells. És un gran emprenedor, li pots posar per la proa tot el que vulguis, t'ho farà. Qualsevol empresa, qualsevol projecte i endavant, ja ho està demostrant. Jo són coses que m'he ofuscat molt en voler treure bones notes, en ser un alumne, en arribar a ser un capità jove. Tot això són objectius que en el fons són egoistes propis d'un mateix. Perquè el més bonic, i és el que estic descobrint ara, és el compartir, el sentir-te estimat, el sentir-te que tu estimes i que, sobretot, la font de coneixement et dona les eines per no quedar-te clavat en moltes situacions. Per mi el Dani és un referent, és un descobriment també precisament d'algú que és capaç de fer realitat que no hi ha límits. Per mi és una demostració de superació. La Copa Amèrica és molt important i realment trenca molts límits, però el que ha fet el Dani per mi és extraordinàriament més important i més difícil. Una persona em va dir una vegada, tu apunta ben alt i dispara ben alt i ja veurem on acabem. Però si tu no dispares a dalt, segur que no arribaràs mai. I això és el que hem fet. Això és el que hem fet.